S'acosta Sant Jordi i, com és habitual, el centre de la vila de Cardedeu es vol omplir de parades relacionades amb la festivitat de Sant Jordi. Des de l'Ajuntament de Cardedeu es va emetre un ban municipal que explicava que els botiguers i paradistes podrien col·locar les parades, com és habitual, a les places Flors de Maig, Església i Anselm Clavé. Segons el ban municipal, les parades poden ser-hi 3 dies des de diumenge 21 fins dimarts 23, com ja s'ha fet altres anys. El ban, però, remarcava el fet de no poder posar les parades el dilluns 22 al matí, amb motiu del mercat municipal. Per això, des de la Unió de Botigues de Cardedeu, s'ha pres una decisió. Aleshores, nosaltres vam presentar alternatives, vam acceptar, i al final hi haurà parades el dilluns a la tarda i el dimarts al mateix lloc de sempre. El dilluns al matí, davant de les botigues, llibreries, també hi haurà venda de llibres ja dins. I el diumenge al matí, i durant el diumenge, el que farem serà, en un format més petit, muntar parades i el lliurament de premis del concurs de Sant Jordi i els microrelats el farem a la plaça de l'Església. Enguany i per tercer any consecutiu, la Unió de Botiguers de Cardedeu, juntament amb la Biblioteca Marc de Vilalba, organitzen el concurs de microcontes de Sant Jordi. Aquest concurs premia les millors idees literàries en forma de microcontes i l'objectiu és estimular l'escriptura com a eina d'expressió i creació. Un microrelat és una història molt curta, en 100 paraules, i explicar una història amb un tema que proposa a les bases del concurs. Les bases del concurs es poden consultar a microrelatsantjordi.blogspot.com.